Cada any nosaltres intentem fer diferents activitats als pobles de la comarca perquè la gent conegui el projecte, i avui el que fem aquí a Sant Feliu és passar un documental que va gravar una família durant tot l'estiu passat. Tenia 8 nens acollits a casa seu i va fer un documental de tot l'estiu. Passarem aquest documental i també farem alguns jocs de cucanya. Aquí a Sant Feliu tenim molt bona relació amb l'Ajuntament i cada any ens proposen de fer alguna activitat i venim cada any aquí a Sant Feliu. Però durant l'any també en fem a d'altres pobles de la comarca. Com estàs passant? Bé! T'agrada? Sí! Què activitats has fet aquí a la Garrotxa? Què? Què activitats has fet aquí a la Garrotxa? Fiestes i moltes coses. Fet. Sí! Muchas cosas. Muchas cosas. Hola, hemos ido a la playa, a la piscina, a todos los sitios. Nos lo hemos pasado molt bé. Molt bé. Venga. I avui com us ho passareu? Molt bé. Vale. Yo no digo ningún.